a la seva esquerra té un amic de molts temps i a la seva dreta en té un altre, és a dir, que aquí ho tens molt ben controlat. Amb el públic també he vist que en tenies alguns, o sigui que espero que serà una sessió profitosa i agradable. Una persona que ha fet créixer les empreses i entitats que ha dirigit, aglutinant a totes les persones que hi participen amb uns objectius clars i comuns. Moltes vegades no gens fàcils. Sabent respectar i aprofitant els parers, opinions i aptituds de tots. Sempre amb una visió oberta, sempre mirant endavant. La principal preocupació que hi ha aquí és que amb l'estat anímic amb què avui s'afronta aquesta qüestió, és una mica complicat donar-li la volta. O sigui, necessitem gestionar les expectatives d'una manera diferent i aquí recorro també al concepte de l'asimetria. Hi ha una qüestió de gestionar les asimetries i les expectatives a partir d'aquest concepte de l'asimetria, de saber que cada un de nosaltres té un recorregut i que hem de lluitar pel nostre recorregut, perquè el recorregut de cada un, el sumatori dels recorreguts de cada un de nosaltres és el que porta el recorregut global del país. Però l'hem de fer també des d'una certa perspectiva de solidaritat i consegüentment de generositat. O sigui, el principal problema que tenim, fins i tot des de la perspectiva més egoista, és, amb aquesta situació amb la que estem ara, en mantenir la cohesió social amb el sistema de valors amb el que estem. Ei, el 2007 no el tornarem a veure. Alguns estan millor que el 2007, la simetria. Però el 2007, com a global, és passat. Hem de tenir l'actitud des d'aquí, construir amb l'actitud de tornar a començar. No l'actitud de resistir. Jo dic sempre que el qui resisteix és que aquell que mora una mica cada dia. El que té l'actitud de tornar a començar, i el que jo ja ho he sentit, una de les coses que ja he fet és professor mercantil, fins i tot des d'un punt de vista comptable, el que comença, les pèrdues del principi ho considera despeses de primer establiment. I aquell que està resistint, les pèrdues d'un determinat any són pèrdues que l'estan enfonsant a la misèria perquè fa 5 anys guanyava i ara perd. L'actitud de tornar a començar és una actitud de resiliència absoluta, de mirar i de combatre el futur.